El compte comptable és la representació valorada en unitats monetàries de cadascun dels elements que componen A. El patrimoni, entenent el patrimoni com el conjunt de béns, drets i obligacions que té l'empresa en un moment determinat, i B. El resultat, entenent el resultat com el diferencial dels ingressos i les despeses, i ens permet fer un seguiment de la seva evolució en el temps. De manera que quan parlem del compte comptable podríem parlar de 5 tipologies de comptes comptables. Comptes d'actiu, comptes de passiu, comptes de net, comptes d'ingressos i comptes de despeses. Quan parlem de comptes d'actiu fan referència al conjunt de béns i drets que té l'empresa en un moment determinat. Quan parlem dels comptes de passiu fa referència al conjunt de deutes que tenim a tercers. Quan parlem dels comptes de net, fa referència als recursos propis de l'empresa. I per altra banda, tindrem els ingressos i les despeses que, com el seu nom indica, formen el conjunt d'ingressos que tindrà l'empresa al llarg de l'exercici i el conjunt de despeses que tindrà l'empresa al llarg del mateix exercici. Utilitzarem una nomenclatura per diferenciar els increments i disminucions i quin és el saldo inicial d'apertura. Parlarem de saldo inicial amb les cicles S0 i els increments i les disminucions els reflexarem en un triangle que anirà enfocat cap amunt o cap avall en funció de si estem parlant d'increment o de disminució. Si ens centrem en l'actiu, un compte d'actiu donat que pot tindre increments i disminucions, el partirem en dues parts. Posarem que són comptes d'actiu i a una part l'anomenarem deure i a l'altra part l'anomenarem haver. El saldo inicial d'un compte d'actiu serà sempre per naturalesa en l'apartat del deure. Quan un compte d'actiu hagi d'incrementar el seu valor, ho farà per la part del deure, i quan un compte d'actiu hagi de disminuir el seu valor, ho farà per la part de l'haver. Vist l'actiu, anem a veure què passaria amb el compte de passiu. Fem exactament el mateix procediment, separem els comptes en deure i haver, i aquí, al contrari que passava en l'actiu, el seu saldo inicial sempre serà en l'apartat de l'haver, incrementaran els saldos dels comptes de passiu per l'haver i disminuiran per al deure. Igual succeeix en els comptes de net. Quan parlem dels comptes de net, separem deure i haver i tindrà exactament el mateix funcionament que els comptes de passiu. Tindran el seu saldo inicial en l'apartat de l'haver, incrementaran per l'haver i disminuiran per al deure. Ens faltaran tan sols veure l'apartat d'ingressos i de despeses. L'apartat d'ingressos, el seu saldo inicial el tindran en l'haver, incrementaran per l'haver i disminuiran per al deure. Per contra, totes aquelles partides de despeses tindran el seu saldo inicial en el deure, incrementaran per al deure i disminuiran per l'haver. Aquesta problemàtica ens ajudarà i molt a determinar quin és el comportament dels comptes comptables a l'hora de fer el llibre diari. A tots aquests moviments se'ls anomena fets comptables, que poden ser classificats o sintetitzats en llibres comptables. Definim el fet comptable com qualsevol moviment de naturalesa econòmica o jurídica que es produeix a l'empresa i que pot produir una variació patrimonial. Aquest fet comptable pot ser classificat cronològicament mitjançant el llibre diari, el qual és un llibre principal i obligatori. Pot ser classificat sistemàticament mitjançant un llibre major, el qual és un llibre principal, però no és obligatori. I, finalment, el fet comptable pot ser sintetitzat periòdicament mitjançant el llibre d'inventaris i comptes anuals, el qual està format per un munt de llibres, entre ells destacar el llibre d'inventaris, el balanç de sumes i saldos, el balanç de situació, el compte de pèrdues i guanys, la memòria, l'estat de canvis en el patrimoni net i l'estat de flux d'efectiu. Aquest llibre és un llibre principal i obligatori.
A nosaltres, en el marc de la nostra assignatura, serà important parlar del llibre diari, el llibre major, el llibre de balanç de sumes i saldos, el balanç de situació i el compte de pèrdues i guanys. Per veure una mica quin és el funcionament de tots aquests llibres, anem a veure un exemple numèric que intentarem explicar quin és el seu procediment.